A veure... No, jo crec que ens hem de posar de més alt a més baix. Va, donem-nos. A veure... A veure... Em sembla que vosaltres us canvieu. A veure, A veure, ara farem números, vale? Perquè nosaltres contem estrelles, els estrelles. Comencem a fer números? Vinga. Quin és el primer número? 2, 3, 4, 5, 6. Vale, ara només ho ha de dir quan jo, la persona que jo li toqui al cap, vale? Amb aquesta llum màgica d'astròleg, vale? Comencem. A veure si surt la primera. No? Un! Molt bé! No! Anem a començar, a veure si tenim. Vale, va, vinga. Molt bé! Tres! Dos! Mira, anem a fer un moment d'una hora, vale? Va, anem a començar. A veure, perquè hi ha molt concentrats, eh? Concentració d'equip, eh? A veure, un.